És el torn del Premi Nacional de Radiodifusió. El guardonat amb aquest premi és director del programa L'Altra Ràdio, de Ràdio 4, des de 1985. Enguany el programa compleix 40 anys en antena i més de 2.300 emissions, sent el magazín amb més anys d'emissió de la radiodifusió catalana. Continua apostant per la divulgació de les noves tecnologies audiovisuals, la reflexió sobre el seu impacte a la societat i el coneixement de la història de les comunicacions. L'home que avui rep aquest guardó, amb un to divulgatiu i un llenguatge radiofònic senzill, reflexiona setmanalment sobre l'ús i l'impacte en la societat de les TIC, considerades eines de transformació social. Així és ell quan treballa. Des d'aquesta ràdio pública, des de Ràdio 4, el menú de la nit d'avui per tancar temporada és també prou variat, no són els habituals especialistes que tenim als programes. M'agrada, és un programa cap i cua, no heu pensat a vegades que també hi ha horaris curiosos? I el Premi Nacional de Radiodifusió és per Cinto, Niki i Espinosa. Molt honorable president, autoritats, totes les persones que assistiu, veieu que vaig com si estés a la feina, amb la meva, en aquest cas, camisa blanca, l'armilla i amb les ganes de comunicar-vos les següents qüestions. Primer, la profunda gratitud en el jurat per haver distingit el programa de l'Altra Ràdio, un profund agraïment en nom de tot l'equip, les més sinceres felicitats a tots els guanyadors i guanyadores d'aquests premis. I el primer és expressar la profunda satisfacció que ha tingut la nostra emissora, l'Altra Ràdio, programa que fa 40 anys que es transmet per Ràdio 4, emissora pública de Ràdio Nacional d'Espanya, que sempre ha transmès en llengua catalana, ho sabeu prou bé. D'aquí un mes exacte, 13 de desembre, compleix 43 anys. Per primera vegada, un Premi Nacional de Radiodifusió distingeix un programa de Ràdio 4 i un programa tan petit, però jo crec que també tan apreciat com el nostre. Ha estat una profunda alegria per les professionals i els professionals d'aquesta ràdio pública, que fan un magnífic servei públic i l'han fet des dels seus inicis amb Joan Albert Argerí com a primera veu. Després, primera vegada que els Premis Nacionals tenen l'amabilitat de distingir un programa temàtic sobre telecomunicació, sobre cultura audiovisual. Això encara no havia passat i som els degans, com comproveu després de 40 anys en antena, d'aquesta temàtica. Òbviament, compartit el premi en tot l'equip que ha fet possible l'Altra Ràdio en els seus 40 anys. Jo calculo que són 300 persones entre els companys que treballen a la part tècnica, la gent de producció i els col·laboradors i col·laboradores del programa. Avui jo tinc aquí una petita representació que el que demanaria és que tingueu l'amabilitat d'aixecar-vos i que dongueu un fort aplaudiment a la gent que realment fa possible l'Altra Ràdio. El nostre programa és bastant especial. Va néixer com un programa de radioaficionats i radioaficionades. Immediatament ens vam obrir a totes les temàtiques, sense abandonar mai aquests temes de radioafició, que avui tenim també il·lustres representants de totes les institucions de radioafició que hi ha a Catalunya. Vam obrir la temàtica cap a la divulgació de la tecnologia. Primer programa que va fer una revista telemàtica en llengua catalana, el Digitex, per ordinadors Amstrad, Spectrum, MSX, 1.000 pàgines en llengua catalana a finals dels 80, una cosa prou innovadora i sempre en llengua catalana. Primer programa que va parlar d'internet des del Centre de Càlcul de la Universitat Autònoma de Barcelona, també l'Altra Ràdio. Podríem anar seguint amb diferents innovacions tecnològiques. Hem seguit l'evolució i naixement del .cat, una cosa molt significativa per a la cultura catalana a nivell internacional. Des del primer dia també presents a l'Altra Ràdio i encara hi són a dia d'avui.
Fa un any i mig, primer programa que vam estar fent-lo a dins del supercomputador, amb un dels companys de la part tècnica que ara acabo de veure que està aquí avui assistint en aquest acte. Vam estar allà dins fent un programa parlant de supercomputació i intel·ligència artificial, destacant el paper de les investigadores i investigadors en aquest magnífic centre que té una activitat extraordinària. Cada mes també col·laboren al programa. Programa obert a totes les emissores de ràdio, una cosa absolutament distintiva, jo crec que honora en aquesta ràdio pública, Ràdio 4. Parlem d'emissores públiques de tot l'estat espanyol, d'emissores privades de tot l'estat espanyol, parlem de ràdio internacional, parlem del tercer sector, un sector que encara no ha estat regulat. Va néixer abans que les municipals. Ràdio Maduixa, de Granollers, la primera emissora lliure, Ona Lliure, de Barcelona, un sector on hi ha multitud de persones que fan ràdio social, cultural, barris de Barcelona, districtes de Barcelona, entitats de Catalunya, un sector que no ha estat regulat mai. És competència de l'estat espanyol, mai ho ha fet. A partir d'aquí la Generalitat de Catalunya podria atorgar les freqüències. Han passat més de 4 dècades, un aspecte encara pendent. Oberts a les emissores municipals. Jo crec que és el millor que li ha passat a la comunicació radiofònica a Catalunya des del que seria mitjans, segona part, evidentment, del segle XX. Comunicació de proximitat. Han rebut un merescudíssim premi els companys de Segre, informació local de proximitat. Les municipals de Catalunya, 40 anys en antena, Ràdio Arenys, la Degana, seguida de Ràdio Rubí. Emissores presents a l'altra ràdio des del primer dia i encara hi són a dia d'avui. Tant de bo que tinguin llarga vida perquè és el mitjà, les municipals, que garanteixen la paritat del català i el castellà a l'únic mitjà de comunicació que és la ràdio analògica, no així a la TDT. La TDT ja ha trencat aquesta paritat, el castellà és absolutament predominant a la ràdio que es transmet en TDT, no així a la FM, no així a la premsa, el castellà, el cinema, el castellà domina, la televisió, el castellà domina. Gràcies a les municipals o emissores públiques, com el cas de Ràdio 4, el català, la freqüència modulada, juntament, òbviament, amb tots els mitjans públics de la corporació i les emissores privades que emeten en llengua catalana, té paritat. És una tristor que durant 40 anys només hagi passat a la ràdio FM. Si no hi fossin les municipals, la paritat tampoc hi seria, i sobretot el servei de proximitat. Nosaltres tenim, per tant, obertura a tots els mitjans de comunicació, a les televisions locals, a les televisions privades, a les televisions públiques, oberts absolutament a tothom des de fa més de 35 anys, quan vam obrir temes. Un altre aspecte que ens interessa molt, la tecnologia social. S'ha distingit per part del jurat la voluntat de divulgar la tecnologia social, ple de col·lectius a les ciutats catalanes que fan tecnologia social, per integrar persones, per integrar immigrants amb tecnologia, aspectes absolutament que mereixerien, òbviament, molt més premis que a l'altra ràdio que fa una aportació modestíssima en el camp de la comunicació. Nosaltres també disposem de seccions específiques sobre l'activitat dels mestres a les escoles catalanes. Un col·lectiu actualment que jo crec que injustament criticat per mitjans partidistes, absolutament desproporcionat el que es diu dels mestres catalans injustament, un col·lectiu, a més, que està treballant amb tecnologia d'informació i comunicació des de fa molts anys, un col·lectiu que utilitza també el llenguatge radiofònic. Catalunya té 82 emissores públiques en escoles. El llenguatge radiofònic serveix com una eina no per aprendre a fer ràdio, sinó com una eina de comunicació del saber, d'expressió de la societat. Això és extremadament positiu i estem molt satisfets que dins de l'altra ràdio tinguem mestres i que dins de l'altra ràdio posem en valor la feina de les dones, dels homes que es deixen, podríem dir, la pell en el sentit positiu, ni que sigui la seva feina, a les escoles de primària, de secundària i, evidentment, en aquest cas, de primària, infantil, primària i secundària. Programa, a més, amb una clara voluntat, com comproveu, de servei públic i que estima per damunt de tot la ràdio el nostre mitjà de comunicació. Nosaltres només tenim un desig no complert. Aquest premi satisfà amb escreix el que podíem nosaltres pensar fent el programa de l'altra ràdio a l'equip que l'està fent actualment i en el passat. I és que considerem des de fa 25 anys que Catalunya mereixeria tenir un museu de l'audiovisual, un museu de les comunicacions, dins del qual hi hagués un museu de la ràdio. Fa 25 anys varen fer aquesta proposta, acompanyats de companys de totes les emissores de ràdio i amb el responsable de telecomunicacions de l'època, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, que va assistir en aquell programa que vam fer a Sant Celoni. Aquest és un aspecte pendent. Ara fa un any i mig, amb un veterà programa que es diu Cocodril Club i l'altra ràdio,
varen presentar a l'Ateneu Barcelonès un manifest acompanyat de companys de Ràdio Barcelona, Catalunya Ràdio, Ràdio Estel, Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, companys de BTV, companys del tercer sector, Boca Ràdio, Sants 3 Ràdio, companys de les municipals, acabo d'esmentar BTV, i de la ràdio escolar. Hem demanat explícitament a la ciutat de Barcelona, hi havia ja una tinenta d'alcaldessa de l'Ajuntament que va recollir aquest manifest, que es mereix la ciutat de Barcelona, es mereix Catalunya tenir un museu dedicat a aquesta temàtica, de cara servei públic, no un museu arqueològic, un museu de servei públic, de formació de nois joves, d'ajuda a les escoles que treballen amb el llenguatge audiovisual, d'entreteniment pels ciutadans i les ciutadanes. La cultura audiovisual en el segle XXI forma part de la cultura general. Com diria també un músic que jo admiro molt, que és Joan Garriga, actualment ell fa música amb el Mariachi Galàctic, abans el coneixereu més per la Trova Kung Fu i abans el coneixereu per Dus Minguet. Catalunya serà rumbera i galàctica o no serà, podríem dir, Catalunya serà audiovisual o no serà. Un museu d'aquesta mena, jo crec que un país com Catalunya se'l mereix i, a més, hauria de recollir la història del nostre mitjà de comunicació, dels seus professionals i el material sonor, un material que, si no, es perdrà, un material que interessaria molt poder digitalitzar. Tant de bo que aquest desig, les autoritats aquí presents, les del propi Ajuntament de Barcelona, qualsevol empresa privada que volgués donar suport, com aquí en tenim una molt important, tant de bo que algun dia Catalunya pogués disposar d'aquest museu abans de que Ràdio Barcelona sigui centenària. Això passarà el 2024, tenim encara 4 anys. I acabo enviant un sentit desig per un professional que va merèixer un Premi Nacional de Comunicació fa pocs anys, actualment no està al capdavant del seu programa, i el més sincer desig que, Toni Clapés, recupera't ben aviat, que et retornis als teus micròfons davant de Versió RAC1. Gràcies i sobretot, molt bona ràdio! Moltes felicitats i moltes gràcies.